El primer que hem de fer és una reflexió i una crítica del treball de les persones que estan dins del bàsquet femení, no? Del bàsquet en general i del femení en concret. Crec que hi ha moltes coses a millorar des de dins per a després anar a per coses fora, no? Per canviar tendències s'ha de començar des de dintre i fan falta molts diners també. Per tant, bueno, feina, fer-lo més atractiu i que vingui ajudat també per gent una mica especialista en màrqueting que pugui donar elements de... per a bàsquet. Eh? Des del mateix bàsquet femení començar a canviar, bueno, començar a fer que la gent sigui conscient que el bàsquet femení també és espectacle, que som nosaltres els que hem de fer veure la gent que ha de venir a veure partits perquè la gent també es diverteix. Si tu dones més qualitat a un producte, és més divertit, més atractiu i ha que agafar riscos per tot això, i és veritat. Però això ja s'està fent, eh? Això s'està fent, es pot fer millor, però ja s'està fent, s'ha crescut estructuralment, s'ha crescut físicament. El problema ara està de medis. Ja ho veuen, davant la pregunta de com fer més atractiu el bàsquet femení, hi ha opinions per tots els gustos. Tot i això, la majoria de respostes van en la línia de que cal que sigui el propi bàsquet femení el que es cregui que pot millorar la seva condició. De tot això i d'altres aspectes, com la manera d'implicar a més dones en les juntes directives o en funcions d'entrenador, és del que s'ha parlat aquests dies als seminaris i taules rodones que s'han organitzat a les primeres jornades de bàsquet femení que s'han fet a Blanes, ciutat del bàsquet català 2009, unes jornades que han comptat amb personalitats de la talla de Sílvia Font o Nacho Solozábal. Vam considerar que era un moment propici com per fer unes jornades parlar de bàsquet femení. Avui dia es parla molt de la integració i la participació de la dona en el món, diguéssim, no ja de l'esport, sinó en general, diguéssim, no? En tots els afers de la vida i de l'activitat social de la nostra terra, i per tant, doncs, el bàsquet no podia ser menys, no? El fet de fomentar la participació de les noies, de les nenes, de les dones en l'esport és molt important, i si en parlem del nostre esport, doncs encara més. Crec que hi ha moltes nenes que els agrada jugar a bàsquet i és qüestió també de facilitar aquest apropament. Segons el president de la Federació Catalana de Bàsquet i de la Fundació del Bàsquet Català, tenir una estrella catalana en bàsquet femení que estigués a l'alçada de Pau Gasol potser ajudaria a millorar la situació. Bé, no hi ha dubte que les figures creen un mimetisme, són mediàtiques i que, per tant, doncs, són envejables en qualsevol esport, no? Perquè creen addicció i que la seva imatge, doncs, es popularitza, i, per tant, doncs, les demés d'edats inferiors també, doncs, aspiren a arribar a aquells llocs, diguéssim, de nivell, no? De nivell de joc, de nivell de popularitat, de nivell, en fi, també, avui dia, a nivell econòmic, no? Que també soluciona moltes coses. A banda d'aquesta part més reflexiva, les jornades de bàsquet femení també han portat a les pistes del pavelló clínics com el de Joan Carles Pies sobre defensa individual pressionant i molts partits com els del torneig de Copa Catalunya Femenina que es va disputar dissabte amb victòria final pel Cerdanyola. Per completar l'atractiva oferta del cap de setmana, a més, també es va programar un torneig de minibàsquet el diumenge i es va muntar una zona lúdica de bàsquet al voltant del pavelló, com a Cluenda i Plat Fort. També es va disputar al pavelló la final de la Lliga Catalana de Lliga Femenina 2 entre el Sant Adrià i el Mataró. Per quart any consecutiu, el femení Sant Adrià s'ha proclamat campió de la Lliga Catalana de Bàsquet de Lliga Femenina 2 al imposar-se al Platges de Mataró per 60-77. El partit, disputat al pavelló de Blanes, va començar amb domini del Mataró, tot i que ràpidament el Sant Adrià va imposar la seva veterania per marxar en el marcador gràcies, sobretot també, a l'encert de jugadores amb molta experiència a la categoria, com Cristina García o Míriam Solozábal. Nosaltres penso que hem començat molt bé. Ens hem no sorprès perquè sabíem com jugàvem, però sí que hem tret un avantatge de 6-7 punts. Però el percentatge de notació de Sant Adrià ha sigut espectacular. Vull dir, Cristina García no s'ha ficat en partit, l'Alba ha enxufat tots els triples i al final tothom s'ha sumat, han fet un 47% de triples i totes les alternatives defensives no ens funcionaven perquè tenien un nivell d'encert molt alt. Elles han començat bé i la veritat que tenen un equip molt jove i amb molt de talent, però bueno, a jugar 40 minuts contra nosaltres que tenim el que diu ell, o sigui, més experiència i jugadores més contrastades i amb més anys a la categoria, doncs és complicat. Jo crec que elles han fet un bon partit, que han lluitat, nosaltres ho hem fet més o menys bé i bueno, finalment l'equip que tenia millor plantilla o el favorit, doncs ens ha sortit guanyant.
Un cop acabat el partit va ser el moment de les celebracions, i és que tal com explica Cristina García, que aixecava el trofeu de campiones, tenien moltes ganes d'aixecar aquest quart títol. L'actuació individual és el de menys, però la veritat que ens ha costat més del que ens pensava. I bueno, al final l'hem tret, hem acabat jugant molt bé i bueno, una altra lliga catalana, que ja és la quarta, i esperem que en vinguin més. Segons la jugadora del femení Sant Adrià, les jornades de bàsquet femení que s'han celebrat a Blanes han sigut del tot positives. Sí, sí, tant. Jo crec que el bàsquet femení cada dia es promociona més i les jornades... Bueno, jo vaig assistir ahir i crec que van ser unes jornades molt profitoses i crec que això ens permet seguir creixent i fer-nos un espai dintre del món del bàsquet que, per desgràcia, el masculí està molt per sobre ara mateix. Després d'aquest torneig d'estiu, tots dos equips es concentren ja per l'inici de competició a la Lliga Femenina 2, però amb objectius ben diferents. Així doncs, mentre el Mataró aspira a mantenir la categoria, el Sant Adrià vol repetir les fases d'ascens.